Un germà que esperava. Altres vegades ja hem parlat sobre la importància que tenen els coneixements sobre el que passa una vegada el que anomenem esperit deixa el cos. Sobre aquest tema, les diferents religions i filosofies ens donen moltes informacions, les quals, en també molts casos, aquestes inclús es contradiuen. Per aquesta raó, és important no creure cegament tot i tal com ens ho ensenyen, i cal estudiar-les, perquè fins i tot les que podem considerar més encertades els hi manquen coneixements. Tot seguit, i com ja vam fer el mes passat, us reproduïm una conversa que vam tenir amb un ésser espiritual que havia de fer el pas cap a la llum. Això va passar el dilluns 20 de novembre del 2017, en l'espai espiritual. Durant el nostre treball d'ajuda, aquest germà estava esperant el que creia que havia de venir i ens va poder escoltar. La conversa d'ajuda va començar així. He escoltat les vostres paraules. Són boniques, molt boniques, i també sé que van per mi. I les entenc. Entenc el que dieu, però no entenc per què no s'assemblen en res a les que jo espero i segueixo esperant. Eres practicant d'alguna religió? Sí, sóc catòlic. T'has adonat que has deixat el teu cos? Sí, fa dies. No sé quan, però fa dies que el vaig deixar, després d'una llarga malaltia. En sóc conscient de la meva situació i no entenc per què estic sol, escoltant les vostres paraules, ni per què ningú em ve a buscar, tal com dieu vosaltres. Has demanat per què et vinguin a buscar? Jo estic esperant. I què esperes trobar? L'obertura del món, ser jutjat, tornar al meu cos, viure per sempre tot això que sempre m'havien explicat i que jo crec amb molta fe que serà així, que tornaré al meu cos, que no estaré més malalt. Tot això és el que espero. Bé, deixa'm que t'expliqui. Quan fem el traspàs, quan el nostre esperit deixa el cos, la vida continua, tu estàs vivint. Això ja ho sabies, però és que el que estàs esperant no és com tu creus, o com t'havien dit. T'he de dir, per exemple, que ningú t'ha de jutjar, perquè els que ens hem de jutjar som nosaltres mateixos. Nosaltres sabem què hem fet bé o malament a la nostra vida. No cal que ningú ens ho recordi. Sí, ho sabem, però si hem fet alguna cosa que no estava del tot gaire bé, només hem de demanar. Si hem fet alguna cosa que no estava del tot bé, només hem de demanar perdó per les faltes que hem comès. Ja vaig demanar perdó, vaig rebre els sants sagraments. Tot això ja ho sé, perquè veia que me n'anava. I també des de llavors he escoltat moltes vegades paraules com les que dieu vosaltres. Has pensat que podria ser que no estiguessis massa convençut que la vida continua? O que el lloc on estàs no és com tu havies imaginat? Jo tan sols estava esperant. Estic esperant. Ja no sé si és que estava o estic, o creia o no creia que hi hauria una resurrecció i que tornaria al meu cos per viure per sempre. T'he de dir que tu ja has despertat del son de la mort, però la resurrecció que esperaves no és tal com creies que seria. El que en podríem dir resurrecció tan sols és per l'ànima, que és el teu veritable tu. Però el que és el cos germà no pot ressuscitar,
Pot ser que d'aquí a un temps tornis a reencarnar, però en un altre cos, no en el mateix que has deixat a la Terra. Com pot ser això? Mentre som a la Terra estem tan agafats al nostre cos que creiem que aquest és el més important, fins al punt que tot ho humanitzem. Però no som un cos amb un esperit, sinó tot el contrari. Som un esperit amb un cos, i aquest no mor mai. La vida verdadera és eterna, però no la del cos. Aquest no pot ser etern. Això ja ho sabies quan estaves a la Terra, que els cossos no vivien per sempre. No, però també sabia que després ressuscitaria. Ja t'he dit que no en el mateix cos, germà. Moltes vegades no interpretem les coses correctament, o inclús molts no han interpretat bé les ensenyances de Jesús. Quan ell deia que viuríem eternament, mai havia anomenat que viuria el nostre cos, sinó que viuríem eternament nosaltres, i nosaltres, com he dit, som l'esperit, i aquest sí que viu eternament. El cos no, germà. Hi ha altres morades a la casa del Pare, i aquestes estan disposades per viure nosaltres. Sí, hi ha molts plans espirituals, i mentre estem a la Terra, n'estem en un de molt baix, i ens cal guanyar plans més elevats, i per això hem d'evolucionar, hem de rebre moltes ensenyances. En el pla on estàs ara, hi ha germans treballadors del món espiritual, i si tu vols, ells t'explicaran tot el que t'està passant. Ells t'explicaran el que tu necessites per comprendre, i de mica en mica t'aniràs elevant. El que em dius ja ho he sentit moltes vegades. Per això ara és necessari que esborris part de les creences que tens. Totes no, però algunes pot ser que sí. Moltes vegades ens creiem tot el que ens diuen quan estem encarnats, però també hem de saber discernir del que pot ser veritat, del que no, encara que no és fàcil i no ho sabem fer. Hem de triar. Sí, som ignorants, perquè tots ho som quan estem a la Terra, però l'essència divina és a dins nostre, i si sentim què ens diu el cor, sabrem el que hem de fer, el camí que hem de seguir. Només hem d'escoltar. Ara, escolta el teu cor. Ell et diu que demanis que et vinguin a buscar i que t'ensenyin el camí que has de seguir. Estan aquí. Em diuen que avanci, que vagi amb ells, que no esperi més. Això, germà, és el que has de fer, avançar i adquirir uns coneixements que et seran molt valuosos pel teu progrés espiritual i reafirmar els que ja tens. Espero saber-ho fer. Segur que sí, germà. He de canviar la meva forma de pensar, però això de mica en mica. No és fàcil, no és fàcil, ja ho sé. Quan creus fermament en una forma de pensar i se't trenca tot, no has de trencar-ho tot, tan sols has de voler obrir el cor i rebre coses que et faran sentir bé i ensenyances noves. Dóna-li gràcies al Pare, que tinguis un bon camí i un bon progrés.